benvinguda al bateig de la Víbria Francolina creada pel Ball de Diables Petits de l'Embruix. Avui parlarem unes quantes persones, així que poseu-vos còmodes, perquè hi ha molta il·lusió darrere d'aquesta bèstia i això s'ha de celebrar. Però abans de donar pas als parlaments, m'agradaria explicar-vos d'on ve aquesta bèstia, meitat drac i meitat ocell. Ara, fa 11 anys, neix el Ball de Diables Petit de l'Embruix. L'Embruix, que a la seva vegada va ser creat el 1979. I remarco les dates perquè siguem conscients de lo bonic que és ser aquí batejant una nova bèstia 45 anys després de que un grup esbojarrat es llancés a omplir els carrers del Morell de festa i cultura popular en plena transició. Tornant al Ball de Diables Petit, m'expliquen que feia molt de temps que tenien aquesta idea i que la canalla del ball demanava una bèstia. I aleshores apareix un grup de mares i pares tossuts que es comprometen incansablement amb la missió d'aconseguir-ho. I dic tossuts perquè, pel que m'han explicat, ha estat un camí llarg i ple d'obstacles. Finalment, l'any passat, quan el Ball Petit va fer 10 anys, decideixen invertir els diners que els dona l'Ajuntament per celebrar-ho en començar el projecte. I després de donar algunes voltes, la primera cosa que tenen clara és que la bèstia serà feminista o no serà. El grup està format majoritàriament per dones, i a l'Embruix el que hi ha fins ara és un drac. Així que no hi ha cap dubte que la Víbria ha de ser dona, amb els pits en l'aire, un símbol feminista tatuat al pit i un piercing al nas. Fan un primer esbós i la segona decisió que prenen és que la Víbria serà portada per dues persones. No volen que ser portadora o portador sigui una qüestió de ser la més forta o el més fort, sinó que sigui un acte de cooperació per parelles que prèviament han de quedar per assajar, amb tota la interacció que això comporta. Volen que sigui una figura autogestionada, perquè els joves de 14 a 18 anys que fan el pas dels Diables Petits a l'Embruix tinguin un espai per reivindicar-se i fer-se responsables de la bèstia, que aprenguin a tenir-ne cura i organitzar-se. Ho han creat tot elles. Han pintat els tratges, han dissenyat i assajat el ball i, en col·laboració de l'Escola de Música, han fet un taller de 3 mesos per aprendre a tocar la gralla. I d'aquí n'ha sortit un grup que, com a tret distintiu, acompanyarà les enceses amb el toc de gralla. Amb totes aquestes idees i un esbós molt definit, arriben al Juan Gallego, escultor del nostre poble. I ho fan amb 3 premisses molt clares. Ha de ser una víbria feminista, festiva i simpàtica, amb colors liles i rosats. I sent molt fidel a aquesta petició, el Juan, amb l'ajuda i mans de la canalla, crea la Francolina, que avui esteu a punt de conèixer. La Francolina, que té el nom del nostre riu, un riu en un territori fragmentat i castigat, un territori que reivindiquem perquè és el nostre i l'estimem. I amb l'arribada de la Francolina, alegre i combativa, no puc fer altra cosa que celebrar que l'Embruix segueix més viu que mai. Un Embruix que preserva el llegat de tants anys i a la vegada segueix creixent i creant, donant pas a nova vida. Aquesta setmana vaig estar al local i em va emocionar tota l'activitat que hi havia. La canalla assajava els versons de dissabte i pintaven els nous tratges, mentre els més grans escrivien el guió de la saucera i les coquetes practicaven el seu ball. Tot això passava entre pares i mares atabalats, jocs de carrer, converses i rialles, perquè tot això és la cultura popular que des de fa 45 anys omple de vida el nostre poble i el fa bategar, generant teixit, pensament crític i capacitat d'autogestionar-se. La vida neix al carrer i entre els joves, amb una cultura popular que no es compra ni es ven, sinó que s'intercanvia, ocupant els carrers, juntes i celebrant, mentre teixim, dia rere dia, un nosaltres que ens inclou a totes per igual. Només em queda desitjar-li a la Francolina una bona i llarga vida. Visca el Ball de Diables Petits i visca la cultura popular i feminista. Els primers parlaments a la Núria Arbonès de la Junta del Ball de Diables Petit i al Juan Gallego, el mestre escultor de la Víbria. Hola, benvinguts i bona tarda.
Bona tarda. Bé, primer dir-vos que moltes gràcies per haver vingut tots aquí. Estem molt contents, molt contentes de presentar-vos avui aquest projecte que hem fet amb tanta il·lusió i que tot aquest rotllo del feminisme i tot això és perquè també estem molt contentes de que a la Junta dels Diables Petits sempre hem sigut dones, ho hem fet tot dones i hem tingut ajuda de parelles i algun membre que ha estat a la Junta, però sempre hem sigut tot dones i per això tota aquesta història de que volíem que fos una dona empoderada a la nostra Bíblia. Vale? La Bíblia ha sigut, la Francolina, ha sigut una feina llarga que va començar des de fa 2 anys i aquests últims 6 mesos han sigut molt intensos de treball, molt intens, de veritat, de moltes hores, de moltes reunions i de molta implicació. I com us ha dit la Glo, doncs, ha sigut la manera que hem tingut nosaltres de poder celebrar els 10 anys dels Diables Petits. L'Ajuntament ens va donar una petita quantitat de diners que la podíem dedicar a fer una festa, però com que som d'embolicar-nos, vam dir, doncs la manera de fer-ho, fem aquesta bèstia que aquests nens i nenes ens reclamen des de tant de temps i ens hi emboliquem. El que vam tindre clar és que volíem que fos una bèstia, que fos pels joves quan acaben els dimoniats petits i després doncs, estan en aquell impàs que comencen a anar amb l'embruix i tot això, però sempre són com més elements passius, surten a les sortides i tot això, però ens semblava molt interessant que els joves, a partir de 14 anys, poguessin implicar-se, poguessin autogestionar-se, poguessin treballar, organitzar-se, poguessin... I ens semblava molt interessant tot això i creiem que amb una petita mesura ho hem aconseguit i esperem que continuï i que segueixin amb la implicació que els hem vist durant tot aquest temps. Val? Llavors, com ha dit la Glo, hem estat molt tossudes amb algunes coses. Per exemple, en què fos dels portadors, ja us ho he dit ella per què, amb el tema dels colors, amb el tema de que volíem que la Bíblia l'acompanyessin timbals i gralles. No en teníem prou amb que fossin timbals, volíem també que hi hagués gralles, perquè volíem que tots aquests xiquets i xiquetes que passen per l'escola de música després també tinguin més connexió amb l'embruix, una cosa que sempre havíem trobat que li faltava una miqueta. Llavors, en aquest aspecte, vam parlar amb l'Escola de Música per fer un taller col·laboratiu que mai s'havia produït i volíem fer un taller i ells els agraïm moltíssim perquè van estar super predisposats. També era una idea que amb ells els havia rondat pel cap. També era una necessitat que veien i aquí ens vam trobar de seguida. I crec que, bueno, ja en parlarem quan passi tot això, perquè ha sigut una nova experiència, una mica experimental, però crec que el resultat ja veureu que és molt bo i si hi ha coses a millorar, doncs, sens dubte que intentarem millorar-les. I ara em toca fer, a mi, aquí hi ha hagut molta gent implicada i em toca fer els agraïments. Intentaré ser breu, però hi ha moltes coses a agrair. En primer lloc, aquí tenim la representant de la Diputació, la Sílvia Puertas, i els hi volem donar les gràcies perquè donen unes subvencions que d'alguna manera van ser com el tret de sortida perquè nosaltres teníem dubtes de com ens financiaríem, tot això val molts diners, i quan va sortir una subvenció la vam demanar, ens la van concedir i aquí va ser com a dir, doncs vinga, endavant. I vam començar i amb aquesta subvenció doncs, podrem finançar part d'aquesta bèstia. Després també volem agrair a Difolk, que avui ens acompanyen aquí i estem molt agraïts i ens va fer molta il·lusió que vinguessin aquí a la presentació de la Bíblia. A l'Ajuntament del Morell i en especial també al regidor de Cultura, el Miquel, que des del primer moment ens ha donat suport en el projecte i ha cregut, i això per nosaltres és molt important, i també ens arribarà una petita ajuda econòmica que hem estat treballant per veure com podem aconseguir tenir-la. Després també volem agrair a la Biblioteca de Tarragona i al Drac del Morell, que els hem triat com a padrina i padrí de la Bíblia. La Biblioteca de Tarragona perquè sempre hem tingut molta connexió i hem anat moltes vegades amb els Diables Petits i ens semblava que sempre hi ha hagut bon rotllo i ens es van estar de seguida van dir que sí i ens fa molta il·lusió, moltes gràcies. I el... I
el drac del Morell, volíem que fos el nostre padrí, evidentment, perquè doncs, és el drac del Morell i ha de ser el padrí d'aquesta llibret, d'aquesta llibria. Després també volem agrair a tota la gent que avui porta l'embruix, que sobretot pel fet de que estan aquí, estan treballant, estan continuant una cosa tan important pel poble, creiem, nosaltres hi creiem molt i creiem que si ells s'hi han implicat també, sabem la feina que comporta i els hi volem agrair molt, qui siguin, el suport que ens han donat, el Joan amb els papers, amb avui per exemple muntant els equips, això, la paciència que tenen de compartir un local, que tenim un local, l'embruix fent moltes coses i tenim un local petitó, i el compartim i tenim els problemes de convivència, que ells són molt joves i nosaltres tenim una edat i allà hi ha tot molta gent, però crec que al final aconseguim entendre'ns a la nostra manera i cadascú aporta el que... A l'escola de música, ja ho hem dit, a la Irene, Jordà, el Jordi i el Javi, que han sigut els professors de Gralla, el Jordi de Gralla i el Javi de Timbal. Estem molt agraïts per aquest taller, que creiem que ha funcionat superbé, que ha sigut un èxit, que a més els hi hem transmès il·lusió i bueno, estem molt contentes. Després també el Dani Carbonell, que no l'he vist però em sembla que ha vingut, que ha composat la música de l'encesa de la Víbria i també ha composat una rumba que serà la rumbeta de la Francolina. L'han estat assajant a l'escola de música i crec que els músics ja se l'han fet seva i la toquen amb molta alegria i esperem que el poble també us la feu vostra i que la sentiu amb la mateixa alegria que veiem que la toquen els nostres músics de la Víbria. Després també volia agrair al Gerard García de Viruta, que és el ferrer que ens ha fet l'estructura de la Víbria. Ell sempre diu, jo no he fet res, però no sap la importància que va tindre quan al principi, quan vam començar a fer la Víbria, estàvem molt encallats amb el Juan, amb el tema de l'estructura, teníem molts dubtes de mides, de proporcions, estàvem molt encallats i no avançàvem. Al Gerard li vam demanar que ens fes l'estructura a partir d'uns dibuixos que vam fer d'altres, no molt rigorosos i tal, i li agraïm la seva predisposició i el seu bon fer, i per això hi estem també molt agraïts. Després, el Javi Argonès, que ens ha donat suport amb un tema de llums, que ja veureu, que hi ha una sorpresa amb la Víbria, que té un tema de tècnic, i el Javi ens ha donat suport tècnic en aquest aspecte. I el Javi, després, el pare del Javi i el meu pare, que ens ha fet un carro molt xulo a partir d'una rentadora reciclada, en 2 dies, pobra, i si el veieu, és molt xulo, li ha quedat molt xulo. Després també a totes les famílies de la Junta, de les dones, que al final dediquem moltes hores i tot això es treu de les hores de la família. Val? Després també volem agrair molt especialment, de veritat, a totes les famílies i nens que formeu part i heu format part dels Diables Petits. Ha sigut una experiència xulíssima. Han passat quasi 300 nens pel Vall de Diables des de fa 10 anys. Tenim unes 60 famílies implicades. Sempre. I de veritat que agraïm molt la il·lusió dels nens, l'entusiasme que posen en els Diables i la paciència i l'entrega dels pares que els acompanyen i tot. Després també, ja acabo, després també volíem agrair al Jonathan, el pare de Nael i el seu pare, que ens han fet el vídeo que heu vist al principi i que han gravat el procés de construcció de la Víbria i que més endavant doncs, ens servirà per documentar-ho. I que estan fent unes gravacions, ara també del correfoc, i bueno, s'han enrotllat molt. Després, a la Júlia Arbonès, que ens ha fet un vídeo pel final, que ja veureu. I després, m'agradaria, jo crec que els agraïments, que de veritat que són de veritat, a tots els joves que us heu implicat amb la bèstia, que ho heu fet molt fàcil i heu posat molta il·lusió, no sé on són, allà, i heu posat molta il·lusió amb els assajos, el taller de música, amb la creació del ball, amb les proves de foc, amb la pintura dels tratges, i de veritat que sou molt majos i que ens ha transmès molt bon rotllo. Després, vull agrair molt
molt especialment a tota la junta de mares que estem als Diables Petits. De veritat, que ens hem fotut una currada, que ens hi hem dedicat moltes hores, hores de reunions, de decisions, d'ara per aquí, ara per allà, ara si ho hem decidit bé, si ho hem decidit malament, per aportar cadascun el que sap fer, en la seva mesura i en el seu grau d'implicació que cadascú pot, per la seva pròpia, bueno, pel que tenim totes, i sobretot perquè jo crec que ens ho passem bé, i això fa que fem coses i que ho portem amb alegria i amb això. Vale? Llavors, la veritat que moltes gràcies a totes. Penseu que, tot i que la Diputació ens donarà una subvenció, l'Ajuntament ens donarà diners, ens en falten molts. I a sobre ens liem, a banda de tota la senyada que tenim, a fer barres de festa major, ara muntem, us convidem a tots a vindre a prendre alguna cosa, bueno, convidats no, pagant, a la barra dels tiets i de Dr. Calypso, perquè a sobre de la feinada que tenim, doncs allà estarem, servint birres i servint el que convingui per fer uns dinerons, vale? I fins i tot una cosa que vull comentar, i és que les subvencions estan superbé, però arriben quan ja ho has pagat tot. I hem avançat els diners de nosaltres, i això també s'ha d'agrair. Pues això, que moltes gràcies a la Carolina, a la Natàlia, a la Cristina, a l'Helena, a la Marina, a la Marta, a la Montse Arbonès, a la Montse Figueres, a la Meritxell Valdric, a la Txell, a la Neus, i aquests dos nois que tenim per allí una mica satèl·lites, el Bernat, que ens ajuda molt amb una cosa que ell ja sap, i el Xevi, que és el nostre doctor de capçalera. I ja per acabar, l'agraïment més gran, i sens dubte, al Juan Gallego. Ha sigut... jo, de veritat, ha fet una feina increïble, de veritat, ha fet una feina superprofessional, és boníssim, s'ha cenyit a totes les indicacions inicials que li vam fer. Nosaltres li vam demanar que la vídeo fos simpàtica, que fos divertida, que fos feminista, que fos portada per dos, que no sé què, nosaltres vam dir, li hem fotut un cap que pobre farà el que podrà, i ho va clavar tot, ja ho veureu, és molt xula, ha treballat, no ha sigut fàcil, res, però ho hem tirat endavant. Ell sempre diu que no l'hem agafat en el seu millor moment vital, però crec que ho hem sabut portar, hem tingut converses molt llargues, hem tingut alts i baixos, però de veritat que estem supercontentes amb el Juanito i estem supercontentes d'ell i del resultat. Amb ell una cosa que li hem intentat transmetre és que al final hi havia una data i tot, però per nosaltres la data no era el més important. L'important, i sempre li dèiem, és que la facis amb il·lusió, que transmeti que està fet amb il·lusió. I si no arribem a la data, és igual, però que la facis amb il·lusió. I crec que dintre d'això que hem passat, l'has treballat a gust, no? I ho ha fet amb moltes ganes, de veritat, que ho ha fet amb moltes ganes. I bueno, ja veureu el resultat, que és el disseny és xulíssim, té una execució impecable en el modelat, amb els motlles, ho ha fet tot perfecte, la pintura increïble, tot increïble. I després a sobre ens hem posat aquesta cirereta de la llum, que ja veureu, que és molt guai. I després a sobre ens ha regalat uns detallets d'última hora, que ens ha posat uns simbolets per la Bíblia perquè els nens la trobin, i bueno, és una meravella. Ens ha posat allà la lluna de l'embruix en petit, un cor, una senyera, bueno, molt guai. Això és una aportació seva i bueno, això. I res. Res més, només dir-vos una cosa, que això és molt personal, i m'agradaria dedicar aquest pateig a la gent que va fundar l'Embruix, a tota la gent que el continua i que continua treballant per l'Embruix. I això encara és més personal, un record molt especial en aquest dia pel Javi, que tal, perquè l'esperit del Javi l'Embruix no es perdi mai. Gràcies. Escolta, no venia de... Estic practicant per YouTube, eh? Jo sé que el que parlaré menys, no m'enrotllaré gaire, m'han dit que només estic un minut i jo no sé fer TikToks. Quan faig tutorials,
durar un any sencer. Perquè m'enrotllo, m'enrotllo. No he vingut ni papers ni res, perquè he vingut provat que més nerviós em poso, al final no dic el que haig de dir. Diré molt poca cosa. No val la pena i dic que surti espontàniament, em poso nerviós, és impossible, pràcticament ja he dit tot el que s'havia dit. I no cal que estigui tot el procés de lo que ha costat. Ha sigut un repte per mi, un repte. No pots dir mai que és la millor peça que has fet ni la pitjor. Per mi totes són iguals. Cada una té la seva dificultat. Tot i que aquesta té alguna cosa especial, que ja la veu. M'ha costat. Estic fent vídeos que no són tutorials, sinó que explicaré més de la història i el bé que ho he passat i el que he patit. Aniré pujant vídeos a YouTube, no és per fer publicitat, però me la mereixo. Perquè si no te la fas tu, la publicitat no te la fa ningú, la publicitat s'ha de pagar. Acabaré aviat. Veus? És millor que surti espontàniament i s'ha acabat. No cal escriure, que estem menys paper. Gràcies per haver-hi. Jo crec que... Joan, és que ensenyar-nos l'obra que ha fet i l'obrim ara, vale? Sí, espero que us agradi, adéu. És xulíssima, és preciosa, Juan. Vale, doncs dono pas ara a la Sílvia Puerto, diputada delegada de Cooperació Municipal. Bé, bona tarda. Jo seré breu. En primer lloc, deixeu-me que feliciti a l'artista, perquè la veritat, tots estem expectants, esperant aquest moment que destapessis la lona, i la veritat, ens hem emportat una grata sorpresa, i des d'aquí doncs, un fort aplaudiment, perquè crec que el Joan s'ho mereix. Dit això, il·lustríssim senyor alcalde, regidors, regidores de la Corporació Municipal, president de l'Associació Embruix, membres del Ball de Diable Infantil del Morell, amics, amigues, donar la benvinguda a un nou element del folklore popular d'una població sempre és motiu d'alegria, perquè vol dir que la cultura no només segueix viva, sinó que les noves generacions, i avui ho podem visualitzar molt bé amb el Ball de Diables petit d'aquí al Morell, tenen l'empenta i les ganes suficients per mantenir la flama de la tradició. Avui, amb la rebuda de la víbria francolina, veiem com l'Associació Embruix fa un pas endavant per enriquir encara més la cultura del Morell. I no em refereixo a la cultura amb un concepte més elevat i genèric, sinó amb aquella cultura de carrer, la que ens agermana, la que ens fa sentir comunitat i la que ens crea un sentiment de pertinença. Mireu, des de la Diputació de Tarragona tenim molt clar que un dels elements essencials que ens distingeix com a territori és la vitalitat del nostre teixit associatiu i cultural. Per aquest motiu col·laborem en projectes com la Francolina, perquè la nostra finalitat és mantenir i millorar el patrimoni, però també la de potenciar i defensar les diferents expressions culturals dels nostres pobles i les nostres ciutats, per tal de posicionar la demarcació de Tarragona com una regió culturalment activa, creativa, innovadora i amb qualitat de vida per la ciutadania. Estem contents, doncs,
que amb el nostre ajut pugueu contribuir en consolidar i fer néixer nous projectes que reverteixin en el territori. I avui en tenim un exemple magnífic, un projecte fet realitat gràcies a la societat del Morell, un poble viu i ple d'oportunitats de futur, orgullós de la seva història, com bé ara ens explicava la Núria, d'aquesta trajectòria de l'embruix, de les seves arrels i de la seva identitat. Per aquesta raó volia agrair el treball, la col·laboració i l'esforç de totes i tots els que heu participat a la creació d'aquest nou element del bestiari festiu del Morell. Soc conscient de que heu fet un gran esforç, que no acaba aquí, sinó que tindrà continuïtat gràcies al vostre compromís amb les nostres tradicions, les nostres festivitats i arrels. Amb aquests propòsits, i com que segur que ja teniu moltes ganes de veure el nou element ballar i dansar pels carrers del Morell, només ens resta desitjar-vos una llarga vida per la Francolina, plena d'enceses i vivències arreu de tota Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, Fúlia. I ara donem pas al Miquel Roig, no sé per on està, regidor de Cultura i Festes, ai Miquel, no t'havia vist, Joventut, Entitats i Associacions i Participació Ciutadana. A tots i a totes, primer de tot, deixeu-me dir que el jardí de l'Ajuntament avui fa molt de goig, així que un aplaudiment molt fort a totes les persones que avui heu vingut a veure i a demostrar l'interès que teniu en la nova bèstia del Morell. Autoritats que ens acompanyeu, Associació Difolc, que avui ens torneu a acompanyar, membres de l'Embruix, membres de la Bripiriata Francolina, gràcies avui per haver-me convidat a compartir aquest dia tan especial amb tots vosaltres i sobretot també poder-ne formar part d'aquest projecte. Avui, en la cultura popular morellenca, ens arriba un nou element, una nova vida. Una obra d'art viva que neix de la imaginació i del treball apassionat de les nostres morellenques embruixaires. Recordo el dia en què vam començar a parlar en una idea, en uns papers en brut, amb les explicacions de les idees que teníeu i com ho volíeu fer. Semblava que no pogués arribar, però avui, per fi, la veiem aquí amb tots nosaltres. Han estat mesos de moltes reunions, de remenar molts papers en brut, de debats on no tots hem estat d'acord en les idees i decisions. Però tota la dedicació, lluita i feina feta ha obtingut uns bons resultats. Avui, més que mai, ho podem veure i gaudir per poder-ne presentada, ben acabada, com avui la veiem. He tingut el plaer de poder conèixer la Bíblia des dels seus inicis, des de les primeres cultures de ferro, el procés de treball del fang, les fases de marcatge de totes les formes, la separació de tots els motlles i, finalment, la unió de totes les parts. Tenim la sort, al Morell, de tenir un artista que ha fet possible la creació d'ella i que ha sigut, sobretot, del nostre poble. Juan Gallego, gràcies per ensenyar-nos tot el procés, per obrir-nos les portes del teu taller, per fer-nos conèixer tot aquest món de l'art i per donar-li tant de sentiment i vida a la nova Víbria. Però la Francolina no és només una obra per contemplar. És una invitació a la participació i a la interacció durant aquests mesos. He pogut veure com un grup d'adolescents que s'ha format del res amb moltes ganes i il·lusió de tirar endavant el projecte per poder sortir als carrers a lluir-la i sobretot del nostre municipi. Heu d'estar molt contents i contentes perquè ha arribat avui ja per fi el vostre dia. Enhorabona a tots vosaltres. Avui ho heu aconseguit. Avui, en el seu debut oficial, vull agrair a tots els artistes, dissenyadors, tècnics que han fet possible la creació de la Francolina. El seu treball dur i la seva passió han enriquit de la nostra cultura morellenca i han fet possible
que avui celebrem la nova incorporació amb orgull i amb alegria. A mesura que miro cap al futur, estic ben segur que la Francolina serà un símbol del Morell i del nostre esperit innovador, on tots els adolescents del poble podran ser partícips d'aquests nous elements i conèixer, sobretot, el que és la bona cultura per a nosaltres. Així doncs, celebrem avui la Francolina com un nou element de l'Associació Cultural a Bruix i del municipi, que comenci en aquest nou llegat del Morell i, sobretot, que per molts i molts anys duri i tingui bona vida. Visca la Francolina, visca la cultura, visca el Morell i porta festa major! Continuem ara amb el Joan Valldossera, que és el president de l'Embruix. Avui és un dia molt especial per l'entitat perquè com a Embruix estem immensament contents per poder incorporar aquesta nova bèstia a la nostra associació. No només per gaudir d'una figura nova, sinó per tot el que comporta això, que va molt més enllà. Aquesta bíblia el que representa és el relleu entre els nostres diables petits i la resta d'elements que formen l'Embruix i crea aquesta connexió i continuïtat entre les diferents generacions. Els diables petits ara ja tenen una clara referència directa i un bon pont cap als elements més veterans de la nostra associació. I també dedicat a la música, ja que amb aquesta nova fornada de grallers tindrem clarament un bon relleu pels grallers, ja que a vegades no se li dona importància, però és el que fa ballar els elements. I això és essencial per nosaltres per mantenir viva la nostra tradició i garantir que continuï amb aquest futur. Aquest any també és especial per nosaltres, ja que fem 45 anys d'història i n'hi ha millor manera de commemorar-ho amb l'estrena d'una bèstia nova. Aquesta bíblia ens serveix per seguir consolidant més encara l'associació i per fer més forta aquesta identitat que ens caracteritza, construïda amb tant d'esforç i dedicació al llarg de tots aquests anys. Durant els últims mesos sí que hem vist uns moments de molta activitat al local i era molt emocionant veure com l'Embruix estava tan ple aquests dies i amb la canalla pintant els tratges i amb l'ajuda de les mares, tots col·laborant per tenir-ho ben llest el dia d'avui. S'ha patit molt fins a l'últim moment, però el resultat és immillorable. I no res, ara el que toca és sentir-se la nostra i gaudir-la molt i lluir-la tot arreu. Moltes gràcies. Gràcies, Joan. Bueno, estem quasi acabant, queda poquet. Ara ens parlarà el Rafael Lluís de la Bíblia de Tarragona, que són els padrins de la Francolina. Hola a tots i a totes. Gràcies per convidar-nos a la Colla Diables Vora Mar i Bíblia de Tarragona per ser els padrins de la nova bèstia, la Bíblia Francolina del Morell. No oblidem esmentar a l'amic Juan Gallego com a creador de la nostra petita de la casa, a qui compartim com a creador. Desitgem que gaudiu moltíssim d'aquesta nova bèstia i realitzeu correfocs per tot el territori català. Per qualsevol cosa que necessiteu, aquí teniu els vostres padrins per ajudar-vos. Esperem coincidir amb molts correfocs i fer gran la cultura popular catalana. Salut i foc! Ja per acabar, donem pas a l'Èlia Lleonar i a la Ruth Valldossera, membres del Ball de Diables Petits del Morell. Benvinguda, Francolina. Som presents al teu bateig. Si això és una ruïna, ja veuràs tu quin safreig. La cultura popular ben segur t'acollirà. Uns padrins espectaculars, no tens res a envejar. Ets la Bíblia morellenca, però tens cara de gallina. Dues tetes de plastilina i ets la meva heroïna. Vas tota de color lila. No seràs pas feminista. Amb la força que desprens, estàs feta un artista. Amb les ales desplegades, fas ballar tots els nens. Ets l'estrella de la plaça i la llum d'aquest jovent. Les antigues diableses et donem la benvinguda perquè cremis les calcetes i la liguis ben fumuda. Benvinguts morellencs i morellenques, habitants de la vall de Francolí, de la qual s'inspira la Bíblia d'avui, l'Embruix presenta. Nosaltres som l'Èlia Lleonard i la Ruth Valldossera, antigues membres dels Dimonis Petits de Morell.
Avui és un dia especial en la nostra tradició festiva. Un nou element s'incorpora a les files de la cultura popular del nostre poble. Per aquest motiu, ens fa especial il·lusió ser aquí, com a dones i com a primeres diableses dels dimonis petits del Morell, lloc que acostuma a estar ocupat per nois. Aquest esdeveniment representa un pas endavant significatiu cap a la igualtat de gènere i demostra que les dones poden assumir tot tipus de rols en qualsevol dels àmbits, incloses les nostres tradicions més arrelades. Ara bé, el fet que ens han convidat a parlar avui aquí té a veure amb el que hem sigut dones que han representat o ocupat l'espai d'un personatge folclòric femení. I què té d'especial això, us preguntareu? Doncs bé, nosaltres hem tingut la sort de viure la normalitat d'aquesta situació a la nostra associació, sense prendre'ns-ho com qualcom cos especial. També és cert que a la cultura popular no sempre ha estat habitual els papers femenins, fossin ocupats per dones. Per aquest motiu, creiem que hem de valorar, normalitzar i incentivar la participació de dones en aquesta mena d'espais. En aquest context, volem destacar la figura de la Bíblia, la Francolina del Morell, un símbol de força i poder que esdevé un emblema encara més potent del canvi social que estem vivint. La Bíblia no només serà una part fonamental de les nostres festes, sinó també una metàfora de la resistència i la capacitat de les dones per trencar barreres i desafiar expectatives. Aquest fet és una demostració clara de com les dones podem enriquir les nostres tradicions, aportant-hi noves perspectives. La inclusió de les dones en tots els àmbits, inclòs el de les festes populars, ens permet avançar cap a una societat més igualitària. A més important, no es tracta de que la Bíblia sigui un personatge femení, que també, sinó que el més important per nosaltres és que la Francolina incentivi i encoratgi la participació de nenes joves i adolescents en el seu ambient. Felicitacions a les diableses, a les participants de la Bíblia i a totes les dones que amb el seu coratge i entusiasme ens recorden que el futur és inclusiu i que les nostres festes són més riques gràcies a la diversitat i a la igualtat. Gràcies a tots i a totes per ser part d'aquest moment històric. Gràcies, Bèlia i Ruc. Doncs donem l'acte per acabat. Ara us passarem un altre vídeo de 2 minuts i després, bueno, serà una entrega de records i sortirem, bueno, tindreu uns 10 minuts per veure la Bíblia i sortirem a fora on es farà la primera encesa. Els padrins encendran la Bíblia per primera vegada. I després hi haurà el tomb de la Bíblia, que és un recorregut pels carrers del poble, que us animem a seguir perquè, com, bueno, la Núria ho ha desvelat una mica, però hi ha una sorpresa. I res, moltíssimes gràcies a totes per haver estat present d'aquest naixement i llarga vida a la Francolina. Tiene el que yo tengo.
Jo li volia donar el mocador a l'Elia Llegonar, l'exdiablesa. Jo li donaré a la Irene Jordà, que és la directora de l'Escola de Música del Morell. Ja, però si vols li dono. Vale. Sí. Sí, moltes gràcies. El meu mullador és pel Jada García, el sabater. El meu mullador és per la Sílvia Puerto, la delegada de municipal. Jo li entregaré el mocador al Jofre Borràs, cap de colla de la Biblioteca de Tarragona. Bueno, aquest és per el Guillem Barberà, cap de colla del Drac de Morell. Audiovisual. Cada que porto jo, els hi donarem als de Difolk, que els hi agraïm molt la seva presència en aquest acte. Per Miquel Roig, regidor de Festes i Joventut. Per el Eloi Calvet, l'alcalde del Morell.